Hem sigut els grans defensors del nostre delta i hem estat allà defensant, en el cas de Viladecans, des de les muntanyes del Montbaig fins al nostre litoral. Hem estat allà sempre. Per això estem legitimats per dir que transformarem Viladecans en una ciutat verda. I començarem naturalitzant la ciutat. I no ho farem perquè creguem que cal posar purpurina i molts titulars, o perquè està de moda parlar de l'agenda urbana i dels ODS. No, perquè ens ho creiem. I naturalitzarem la ciutat perquè, malauradament, qui porta governant dècades no va fer una ciutat naturalitzada. No ens van fer cas en el seu moment. Els hi vam dir que no fessin tantes places dures. Els hi vam dir que calien crear més espais verds i no ens van escoltar. Els hi vam dir que cada cop que cau un arbre o s'ha de talar pel motiu que sigui, s'ha d'omplir aquell escocell amb un nou arbre. Ara diuen que replantaran molts arbres, clar, perquè han d'ocupar un munt d'escocells que tenim buits per la ciutat. I com deia abans, el segon gran projecte que vull explicar-vos avui, vinculada al tema de la transformació verda, té a veure amb els nostres espais naturals. Hem sigut els grans valedors i, per tant, si ho hem fet des de l'oposició, de la mà de la ciutadania, si hem fet front a aquells projectes que han amenaçat el nostre delta i que han tingut sempre la complicitat del nostre alcalde, des del camp de golf, quan jo era una nena, passant per Eurovegas, Barça Park i ara la ciutat aeroportuària. Hem estat sempre plantant cara i ho continuarem fent. Doncs imagineu-vos tot el que podríem fer, que farem quan governem.